Hola i molt bones de nou, Nakames. Primer de tot, desitjar a tothom que hagi gaudit d'uns bons reis i àpats familiars. Com ja sabeu, tothom en aquestes dates el pitjor que pot fer és menjar, ja que acabes amb uns quants quilos de més, però el que s'agraeix és ajuntar-se altre cop amb la família de nou. Tant parlar de família, he tingut la necessitat de debatre, més que debatre, deduir i teoritzar sobre els Mugiwaras de Wano, que com Oda ens ha fet saber recentment, aquest arc no estarà disponible fins al cap d'un any més. Amb això ens indica que tindrem un arc i un transitori. Al dir transitori em refereixo a un arc transitori. Amb això puc indicar amb certesa que aquest arc serà el Reverie i el transitori el camí de Whole Cake a Wano. Més o menys. Un cop dit això, comencem! A l'acabar la saga de Zou, els barrets de palla i els seus aliats es van dividir en diversos grups, en 4 per ser més exactes. Nosaltres ens centrarem en els que anaven a anar a Wano, que van ser els pirates del cor, els samurais de Wano i l'altra meitat dels Mugiwaras, constituïda per la nostra estimada arqueòloga Nico Robin, el fuster de la banda Cutiflam, el mentider més mentider conegut en tots els mars, l'Usopp, i un constituent dels 11 supernoves, l'espadatxí de la banda Roronoa Zoro. Un cop descrit el personal d'aquest grup, passem a desemmascarar els seus interessos i poders que adquiriran. Nico Robin. El fet d'estar a Wano li proporcionarà molta informació del motiu pel qual aquell territori és una regió de portes tancades, un punt del que es coneix ben poc en el que el govern mundial no té ninguna jurisdicció. Això em dona de què pensar. Per una part puc imaginar que la seva disciplina sigui tan estricta i mil·lenària que faci que no pugui estar a l'abast de qualsevol persona. La segona és que allà guarden un gran secret, un secret que et proporciona un avantatge sobre els demés. I molts, com jo, em preguntaríeu el per què. Però jo mateix us puc dir que no ho sé del cert. Però, per què un dels 4 emperadors té tant interès per estar allà? Per què Kaido està associat amb el Shogun? Aquí és on Nico Robin acabarà de desemmascarar el significat de totes aquestes incògnites, on també obtindrà un tros del seu trencaclosques, anomenat Segle VIII. Franky, el cyborg de la tripulació. Tal com va dir a l'acomiadar-se el seu capità, és que construiria una arma per derrotar el Yonkou. La veritat, i com molts sabem, ell no acabarà pas amb en Kaido. Però potser sí que acaba construint algú que a Luffy li vagi bé a l'hora de combatre contra ell, de manera que al final pugui derrotar-lo. També, la funció que haurà de realitzar és la reparació del Thousand Sunny. El problema és que el vaixell dels Mugiwaras està construït de la fusta més apreciada de One Piece, del que se sap ben poc, però es teoritza molt que l'arbre Adam el trobarem de nou a Wano, on obtindríem moltes més respostes. Zoro. Tal com vam veure l'arc de Punk Hazard, l'espadatxí es va quedar ben sorprès al veure que Kinemon, el samurai de Wano, amb una tècnica que adquireixen els samurais d'aquella zona, podia tallar el foc. Així que aquest personatge practicarà i aconseguirà dominar-la. També vull afegir que Zoro té en el seu domini la katana Shuzui. Hi ha gent que és partidària de creure que se la quedarà, com a agraïment per part dels samurais un cop recuperat el territori que els pertany i vist el maneig i domini que té sobre les espases. Jo soc més obert de ment en aquest sentit, al creure que Zoro, com a bon pirata que és, retornarà la katana en els seus propietaris, en aquest cas al territori de Wano, perquè torni a ser el tresor nacional. Un cop realitzat aquest acte, a ell se li oferirà una altra katana, una altra de les Owasamono. Zoro, després del Time Skip, tenia totalment dominada aquesta fulla, així que per ell serà un repte l'obtenir una altra amb unes altres propietats i característiques, fent-lo partícip a que per ser el millor espadatxí té que dominar qualsevol tipus de katana, tant si és lleugera, pesant, amb maledicció o sense. I finalment, Usopp. I potser alguns us preguntareu per què l'últim. Perquè des del meu punt de vista serà el que obtindrà el creixement de poder més notable. Jo almenys he vist molta correlació entre Raizo de la Boira i Usopp. Tothom coneix el paper i la forma de ser d'ell, i molts de nosaltres el subestimem de manera negativa, potser perquè ens dona motius, però a la vegada és una persona molt enginyosa, capaç de fabricar qualsevol tipus d'artefacte que es proposi, amb l'objectiu de trobar la manera d'enfrontar els personatges més forts que se li interposin en el seu camí, sent totalment capaç de poder-los encarar sense necessitat d'ajut d'algun dels seus companys. Actualment, en el seu costat té una persona dedicada al ninjitsu. Com diu Morgan Freeman a Batman, l'art de la teatralitat i l'engany són armes molt poderoses. I Usopp en traurà el màxim profit d'aquesta trobada,
podent adoptar moltes tècniques que després el veurem posar en pràctica, on alguna d'elles seran multiplicar-se, desaparèixer sota una cortina de fum o que una de les seves Pop Green sigui capaç de llançar shurikens per atacar o defensar-se de l'enemic. No només posarà en pràctica aquestes tècniques, sinó que estic segur que acabarà de despertar i dominar el haki d'observació. I fins aquí la teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!